Hola, molt bon dia. Anem començant aquesta sessió de webinari sobre percepcions i actituds de la ciutadania a Catalunya. Deixeu-me agrair moltíssim als ponents i a tots els que avui ens acompanyeu per reflexionar sobre percepcions, sobre comportaments, sobre actituds individuals i socials al voltant de la corrupció a Catalunya. Abans de donar pas a la taula rodona, voldria fer un molt breu resum dels resultats que hem tingut enguany al baròmetre de l'Oficina Antifrau. El fem cada 2 anys i ahir els vam fer públics. És possible que ja n'hagueu pogut sentir algun extracte als mitjans de comunicació. Per tant, intentaré ser una mica breu. M'ajudaré d'una mínima presentació de PowerPoint per poder ser una mica més visuals. Veiem en aquesta infografia que hem preparat els resultats més grossos, els que ens ha semblat que hauríem de destacar més. L'alta percepció de la corrupció, 80% de catalans i catalanes consideren que hi ha molta o bastant corrupció i un 82% percep la corrupció com un problema greu. Pel que fa a les conductes corruptibles, diguéssim, la ciutadania faria abans un favor que un regal o donaria diners en proporcions, veieu, d'un 33,2, 25% més o menys, o 13%. Ciutadania que, no obstant, es mostraria disposada a implicar-se. Pensem que un 36% considera que pot fer alguna cosa per ajudar a combatre la corrupció i que la denúncia seria la principal via amb un 35% d'adhesions. Ara bé, els obstacles, els frens per la denúncia, veiem que tots són independents de la voluntat del potencial alertador, aliens al que la gent voldria. Veiem que els principals frens són les dificultats per reunir proves, més de la meitat, la ineficàcia del sistema, pensar que el responsable no serà castigat, això frenaria el 44%, més o menys, la por a les represàlies, 36,8, déu-n'hi-do, o no saber on denunciar, que faria enrere un 26,7%. També la corrupció té impacte en el comportament polític. La reacció al càstig electoral en aquells casos en què es percep que hi ha hagut corrupció, però alhora una bona gestió, allò que deien, després ho veurem, el roba però fa, es traduiria en un 42,7% que votaria un altre partit, mentre que el 23% el continuaria votant. I hi ha una gran afectació de l'abstenció que escalaria fins al 22,5% en aquests casos. Pel que fa a la confiança en les institucions per lluitar contra la corrupció, el rànquing l'encapçala la policia, seguida de l'Oficina Antifrau de Catalunya, enteneu-me, entre aquells que la coneixen, i suspendrien les ONGs i les associacions, la justícia i, com a coes, els mitjans de comunicació. Alerta amb els mitjans perquè la gent considera que ens proporcionen una informació poc o gens objectiva amb un 66,3%. Pel que fa als llindars de tolerància, també és una qüestió que ens ocupa i ens preocupa en aquest baròmetre. I nosaltres preguntem a les persones enquestades una sèrie d'ítems de comportaments i els preguntem si els consideren acceptables o no, si els consideren o no justificables, i també interpel·lem la ciutadania sobre com identifica conductes que poden ser potencialment corruptes. Veiem en aquesta transparència, pel que fa a l'acceptació de les conductes corruptes, que entre les més tolerades, el 29,3% acceptaria molt o bastant que un alt càrrec admeti com a regal una caixa de vi, un 21,9% acceptaria molt o bastant que una persona que treballa al sistema sanitari públic ajudi un familiar a saltar-se una llista d'espera i un 17,9% toleraria també molt o bastant el nepotisme, és a dir, que un càrrec polític contracti un amic íntim per un lloc de confiança. Veiem també que l'acceptació de diners per part d'un funcionari per agilitzar un tràmit és una de les conductes menys tolerades, tot i que enguany el rebuig amb l'indicador de molt és del 6,1%. Pel que fa a la justificació de conductes, la que més justificació rep segueix sent empadronar un fill a casa als avis per tal que l'acceptin a l'escola desitjada. Això també ho veiem en altres anys. Un 35,7% ho troba molt o bastant justificable, déu-n'hi-do. Seguida de trucar un metge amic per saltar-se la llista d'espera, que escalaria el 31,6% aquest 2022. O bé, el no pagar l'IVA corresponent, ara amb un 27,8%.
El fet de passar factures personals com despeses de feina o colar-se al metro són les conductes vistes com menys justificables. Val a dir que les consideren molt justificables un 5,1% i un 5,3%. I, finalment, allò que us deia de la identificació de corrupció. Li preguntem si es consideren corruptes algunes preguntes. En alguns casos, en realitat, no hi hauria pròpiament un cas de corrupció, sinó risc de corrupció o ens faltarien elements per pronunciar-nos. Però veiem que hi ha una gran dificultat per llegir algunes situacions que podrien ser de llibre. El reconeixement de la corrupció en casos paradigmàtics. Per exemple, l'aprofitament del càrrec públic per un benefici privat. El fet de pagar per fer-se amb una contractació pública o votar un projecte per afavorir els fills que tenen percentatges que se situen al 78, 78,1 i 74%. No vull aclaparar amb més dades, però sí faig una repassada molt puntejada de la resta, ja no vull treure més gràfics, però fent una mica de destil·lació dels resultats diria que la gent té una visió molt negativa de la política i dels que es dediquen a la política. Hi ha una percepció de poca o nul·la honestedat dels polítics d'un 64,9% i una percepció de finançament il·legal dels partits d'un 44%. També hi ha una escassa confiança en el personal al servei de l'administració. Un 35% dels enquestats i enquestades considera que el personal de l'administració és molt o bastant honest. Pel que fa a l'autopercepció d'honestedat, el 71,2% considera que els catalans i catalanes són molt o bastant honestos. També hi ha altres aspectes que ens criden l'atenció, per exemple, manca de transparència en les decisions públiques. Un 80% considera, pel que fa al retiment de comptes, que els polítics no donen prou explicacions sobre la seva gestió. Sobre la denegació d'informació, per exemple, es projecta també una gran desconfiança i més de la meitat de les persones enquestades, Elvira, que quan ens neguen informació pública és perquè hi ha alguna cosa a amagar. I molt ràpidament, ja per acabar tota aquesta allau de xifres, no vull aclaparar amb més dades, dir que sobre els serveis públics on es percep major corrupció, obres públiques, urbanisme i justícia, institucions pitjors valorades pel que fa a aquesta percepció de que hi ha molta corrupció en aquests àmbits, partits, bancs i sindicats, i les universitats les que sortirien millor parades. Per activitats, la corrupció més estesa la gent la percep sobretot en els contractes, en les llicències i autoritzacions, ICIAR, i les subvencions. Aquests seria a grans trets allò que la gent contesta quan li preguntem sobre la corrupció, però també, us deia, sobre actituds i comportaments. Deixeu-me dir que hi ha algunes variables significatives per gènere, per edat, per nivell d'estudis. Després, si tenim ocasió, hi entrarem, perquè crec que potser ara no cal donar tanta dada. I entraríem en pròpiament el que seria la taula rodona d'avui per comentar no només aquest resultat, sinó per fer una reflexió compartida sobre el fenomen de la corrupció, sobre les seves implicacions, no només econòmiques, com se sol fer, sinó també polítiques, l'afectació al comportament polític, a la confiança en les institucions i també morals, deixeu-m'ho dir així, perquè això també té un impacte important sobre la confiança entre les persones i sobre allò que es considera acceptable o no acceptable, allò que es considera o no correcte amb aquestes, allò que es diu ètiques o morals de frontera. Deixeu-me, doncs, ara sí, presentar-vos als integrants de la nostra taula rodona, que els agraeixo moltíssim l'esforç que han fet. En el seu cas és un esforç real, perquè aquests últims dies han tingut intervencions públiques a tot arreu i, per tant, doncs, els agraeixo moltíssim que hagin tingut aquesta enorme i molt bona predisposició per acompanyar-nos. Tenim amb nosaltres, en primer lloc, o per ordre aleatori, Itziar González, que té un doble perfil. Itziar és activista, fundadora de Parlament Ciutadà i presidenta avui de l'Observatori Ciutadà contra la Corrupció, que ha estat al darrere de les dues grans cimeres fetes al Parlament de Catalunya contra les causes estructurals de la corrupció i han aconseguit, jo crec que una fita molt rellevant, que és no només fer seure en una mateixa taula a allò que podríem dir la societat civil organitzada, moltes entitats i associacions d'arreu del territori, sinó també els representants de la sobirania popular
Popular, és a dir, a diputats i diputades i a les institucions de control, entre les quals l'Oficina Antifrau de Catalunya, que jo represento, avui soc la cap de Relacions Institucionals de l'Oficina Antifrau. No només han fet seure a la taula tots aquests actors rellevants en la lluita contra la corrupció, sinó que, a més, han fet una tasca molt seriosa i molt rigorosa d'escrutini i de seguiment de les mesures que els operadors públics han posat en marxa per lluitar contra la corrupció. Per tant, no només enhorabona a l'EICIR com a presidenta, sinó també a tot l'equip i a tota la comissió executiva que han fet fer una feina molt rigorosa. Però ella, EICIR, és també una alertadora de la corrupció. Ella és arquitecta de formació i conjunturalment o circumstancialment s'ha dedicat a la política. De fet, la seva alerta contra la corrupció en l'atorgament de llicències de pisos turístics va ser en la seva etapa com a regidora a Ciutat Vella. Aquest compromís per que es fes el que és correcte la va portar o la va fer víctima supervivent, potser, d'amenaces molt greus, represàlies molt greus, que també van afectar la seva companya, Lourdes Conesa, deixeu-m'ho dir, perquè EICIR té una projecció pública i una visibilitat pública més gran, però la situació també va afectar funcionàries, en aquest cas la Lourdes Conesa. I després d'aquest llarg periple hi ha hagut una sentència condemnatòria pels principals responsables i un acte públic de reparació i possibles compensacions que ara per ara estan en estudi, després veiem. Moltes gràcies, EICIR, per ser avui amb nosaltres. El segon dels nostres convidats és Jordi Muñoz, també diríem amb un valor doble. Jordi Muñoz és un expert en estadística, en demoscòpia. Deixa'm fer la broma, l'estadística, aquella disciplina que diu que si jo no tinc cotxe i el meu veí té dos cotxes, tots dos tenim un cotxe. Bé. Feta la broma, ell és director del Centre d'Estudis d'Opinió, a qui vull agrair moltíssim també el suport tècnic en l'elaboració del baròmetre, agraïment que faig extensiu no només al seu director, sinó a l'equip tècnica, Beatriz Elías, Raúl Tornos, l'altra Bea, moltes gràcies. Però ell, Jordi Muñoz, és no només un expert en demoscòpia, sinó que ell és politòleg, ha estudiat molt el fenomen de la corrupció, especialment a la seva derivada o la seva afectació al comportament polític i a l'afectació que té sobre el capital social. Jordi, moltes gràcies també per acompanyar-nos. Moltes gràcies. La tercera de les nostres convidades no té un valor doble, sinó que diria triple. Daniela Gadi, ella és acadèmica, ella és jurista, és criminòloga i és mediadora. Professora associada de Dret Penal i de Criminologia a la Universitat Autònoma de Barcelona. I si alguna cosa ens crida molt l'atenció de la feina de Daniela Gadi és la innovació, perquè té unes línies de recerca molt noves, que no haurien de ser-ho tant, probablement, després ho veiem, perquè ella analitza l'aplicació dels principis de la justícia restaurativa a la delinqüència de coll blanc, la delinqüència econòmica, on solem també situar la corrupció, i, a més, analitza o ha estudiat molt l'impacte de la corrupció, en la confiança entre les persones. També, doncs, Daniela, moltes gràcies per ser avui amb nosaltres. Fet aquesta presentació, comencem amb una ronda de preguntes. Sentiu-vos lliures d'interpel·lar-vos o de comentar entre vosaltres? Tot i que la tecnologia això no ho facilita massa, sí que podem intentar que sigui un intercanvi de parers el més viu possible i, per tant, us interrompeu, em demaneu la paraula amb tota naturalitat quan vulgueu. Jo començo amb una pregunta, també seguint l'ordre de presentacions, per EICIR González. EICIR, què pot fer una persona, diguem-ne, normal i corrent, com nosaltres, per lluitar contra la corrupció? Veiem que la denúncia és la via més efectiva, segons el que diu el baròmetre, però també creixen altres opcions. Veiem el fer difusió pública, l'associar-se. I, segona pregunta associada, com la cooperació ciutadana pot ser una eina de transformació i de millora de la qualitat democràtica? Bé, gràcies, Lourdes. Bueno, primer que tot, gràcies a l'Oficina Antifrau i a tu en concret per haver-me convidat avui. Em fa il·lusió formar part, no?, d'aquesta família, que ja comencem a ser família, no?, de persones que estem fent aquesta tasca també de difusió, no?, i de reflexió en obert, no? Uh-huh. Bueno, la pregunta que em fas, jo et diria, i per experiència pròpia, que sol
o sola es pot fer poc. Malauradament, si t'enfrontes a aquestes situacions solitàriament, que va ser el meu cas, tens molts números d'aprendre mal i de victimitzar encara més i de realment quedar-te amb mala... d'aprendre mal, sincerament, psicològic, físic, de tota mena, no? Per tant, l'aprenentatge seria que sol jo no aconsellaria que cap persona s'enfrontés a aquestes situacions. Això en primer lloc. En segon lloc, en aquest moment, que no és el mateix que em passava el 2007-2008, que és quan jo era regidor de la Ciutat Vella, existeixen aquestes institucions de control, hi ha una sèrie de... Estem millor dotats, crec jo, institucionalment, crec que hem avançat en aquest sentit i, per tant, una persona sola, el primer que li aconsellaria és que s'informés, que es prengués la calma, no? Que no quedés hiperafectada pel que veu, que respirés fons i que sabés que no ho resoldrà sola i que, per tant, és interessant. És un gest com primer t'indignes i després respira fons i relativitza en el sentit que dir, malauradament, tal com les dades diuen, hi ha una situació estructural i cultural en aquest país que fa que això depassi el que una persona sola pugui canviar. Per tant, això hauria de servir no que la persona entrés en la indiferència, però sí en la prudència, no? I despersonalitzar i entendre el que té d'estructural. Per tant, si té alguna cosa d'estructural, que busqui quines institucions són les responsables de que això canviï i, per tant, es busqui, s'assessori bé de quins interlocutors de fiar, entre cometes, no? La poden assessorar i la poden acompanyar. Per tant, ja ho demostra la vostra informació, el que ens has explicat tu, Lourdes, que trobar la documentació, les proves, això és molt dificultós, no? I, per tant, més que pensar que aquesta persona ha de trobar les proves, ha d'articular un expedient, el més humil és que entengui que la institució que està fent una pràctica corrupta ho ha de fer i entendre bé qui té la responsabilitat de què. Per tant, l'alertadora no pot ser una heroïna ni pot semblar que sigui una Joana d'Arc que lluitarà contra el sistema. Llavors, jo aconsellaria això. Per tant, i per no treure massa temps, que sé que tenim pocs minuts, jo li proposaria a aquesta persona que busqués aquestes associacions ciutadanes, no? Aquests observatoris, aquestes persones que d'una forma més discreta i amb una clara vocació de defensa d'interès general la puguem acollir, la puguem escoltar, la puguem connectar amb aquestes institucions de control. O sigui, que es busqui acompanyament, que es busqui acompanyament i que és una de les vocacions de les nostres entitats, que, bueno, sense ser psicòlegs i sense... Són simplement persones, no? Persones empàtiques, no? I que la podríem assessorar. Això seria una mica la meva... A partir una mica de la meva experiència personal, no? A mi no se'm va informar el secretari de l'Ajuntament de Barcelona o el director de serveis jurídics en aquell moment no em va dir vostè és regidora, l'han amenaçat de mort, això és una qüestió penal, l'anem a ajudar a posar una denúncia. A mi ningú em va dir res. Jo crec que això ha canviat. Però, en tot cas, aquestes noves alertadores o persones han de buscar que aquests càrrecs de l'estructura institucional facin les coses bé i acompanyin i siguin solidaris. No? Ja està. I en quant a què pot fer la cooperació ciutadana? Doncs clar, aquesta és la conclusió final. Si decidim que la societat té espais complementaris de defensa de la qualitat democràtica, és a dir, tenim uns electes, uns representants polítics, tenim uns treballadors i treballadores de la funció pública amb un clar compromís professional amb l'interès general, aquesta és la vocació del seu servei, però tenim ciutadania i per tant, i associacions. I, per tant, si ens reconeixem entre nosaltres en el mateix nivell d'importància, i imaginem horitzons de cooperació, anirem millor. És a dir, per què la ciutadania no pot jugar un paper d'observatori en alguns processos? O sigui, per què no introduïm aquesta mirada ciutadana, no tota la mirada, als que estem interessats, no? Per què no se'ns facilita? Per què no se'ns dota, no només econòmicament, sinó d'espais tecnològics per supervisar les coses, no? Llavors, nosaltres, bàsicament, aquesta cooperació ciutadana hem vist que el concepte d'interès general jurídicament és un concepte indeterminat i que no pot ser el jutge al final amb una confrontació ciutadania-administracions decideixi el que és o no l'interès general, perquè sempre guanya els ajuntaments i a vegades els ajuntaments estan fent pràctiques corruptes. Per tant, nosaltres el que exigim és que qui defineixi les necessitats, qui realment impulsi les actuacions que acaben suposant inversió econòmica de tots, sigui una ciutadania
que coopera. O sigui, nosaltres decidim si aquella inversió té sentit o no. I si estem al principi del procés, creiem que podem ajudar a la prevenció. Aquesta és una mica la resposta. Espero no haver esgotat el temps. No has esgotat gens el temps i, a més, has introduït coses molt interessants. Jo crec que molta gent prenem nota d'aquesta voluntat i d'aquesta demanda de cooperació de la ciutadania. I també prenem nota, ja l'hem compartim, per exemple, des de l'Oficina Antifrau, el fet de la necessitat d'aquest acompanyament o d'aquest assessorament previ a les persones que tenen alguna cosa a comunicar, alguna infracció a comunicar. I això ara, probablement, nosaltres des de l'Oficina Antifrau hem fet al·legacions i hem posat el dit a l'ull del projecte que ara aquests dies està acabant d'enllestir-se al Congrés dels Diputats, precisament perquè s'ampliés doncs, aquesta possibilitat d'assessorament, la legitimació activa, o sigui, el fet que les institucions que han de protegir els alertadors tinguin eines suficients per poder fer també aquesta feina d'acompanyament previ. Així que una coincidència absoluta. Perfecte. I nota presa sobre alguns dels comentaris. Jordi, a mi m'agradaria preguntar-te, com que hem vist alguns dels resultats del baròmetre, un mite. Sobre un mite, sobre un unicorn. Es diu que la corrupció no passa factura, entre altres coses perquè es diu el càstig electoral és molt baix. I jo et volia preguntar, com a expert en aquesta matèria, si això és cert i de ser-ho, en cas que ho sigui, per quin motiu la corrupció es castiga tan poc, quins són els mecanismes del perdó i, d'alguna manera, com podríem apujar el preu de la corrupció des d'aquesta perspectiva? Bueno, de fet, el vot és una eina que té la ciutadania també per combatre la corrupció, diguéssim. La possibilitat de castigar a aquests partits o aquests polítics, aquelles administracions que han actuat de manera corrupta amb el vot és una de les principals amenaces, diguem, des del punt de vista dels polítics que hi poden haver, no? N'hi ha una sèrie d'obstacles perquè sigui així. Si veiem les dades del baròmetre que heu presentat, la gent té una opinió molt negativa de la corrupció, diguéssim. No és que la gent siguin uns hipòcrites i ens diuen que no els agrada la corrupció, però privadament sí que els agrada. Sabem que la gent té una preferència negativa molt forta, molt genuïna, diguem, respecte als comportaments corruptes, i la gent és conscient que la corrupció té efectes negatius en molts àmbits, diguem, de la societat, des del punt de vista econòmic, des del punt de vista de la igualtat d'oportunitats i de la degradació de la vida pública en general, no? I per tant, la gent, en general, al gruix de la ciutadania, la corrupció no li agrada gens. A l'hora de castigar-la a les urnes, n'hi ha contextos en els quals sí que hem vist com partits molt afectats per casos de corrupció, en els quals, a més, si donaven altres circumstàncies afegides, han rebut càstigs molt severs, però, en general, un estudi, diguem, més global de tots els casos que hi ha hagut a l'Estat, a nivell municipal, al llarg de totes les legislatures, etcètera, etcètera, ens indica que el càstig és molt limitat. Quan hi és molt limitat i, de fet, en molts casos és absent. I si n'hi ha una mica de càstig, moltes vegades s'observa un cert desgast electoral, però no és suficient com per a que els partits perdin les eleccions. Si tu tens, diguem, un avantatge de 15 punts respecte al teu rival, en pots perdre 5 i segueixes retenint l'alcaldia. Diguéssim, això és una situació molt habitual en que hem observat, hem vist en molts casos i en molts municipis, no? Quin és l'obstacle? Si la gent és conscient del mal que fa la corrupció i a la gent no li agrada la corrupció, quins són els obstacles per al càstig? El primer té a veure amb la informació. No sempre la ciutadania té accés a tota la informació sobre la corrupció, i quan en té, no sempre és una informació que és percebuda com a creïble, no? Tenim un sistema mediàtic molt fragmentat, amb mitjans de comunicació molt escorats ideològicament cap a una banda o cap a l'altra. Llavors, per simplificar una mica de manera que tots m'entenguen, però si un digital molt de dretes treu informació sobre la corrupció d'un partit d'esquerres, als voltants de l'esquerra difícilment li donaran credibilitat i viceversa, no? Si un mitjà d'esquerres treu informació o identificat amb l'esquerra treu informació sobre la corrupció de la dreta, doncs segurament els votants de la dreta no li donaran credibilitat. Això és un obstacle important, diguem, no només l'accés a la informació, sinó la credibilitat d'aquesta informació. Per això és important que hi hagi organismes, institucions, entitats amb, diguem, que projectin neutralitat política i que siguin capaços de proporcionar informació creïble a la ciutadania per facilitar el control, diguem, ciutadà
de la corrupció mitjançant el vot. N'hi ha una altra que tu l'has suggerit una mica quan feies la presentació, Lourdes, que té a veure amb aquesta idea del roba però fa, no? És aquesta idea de, a mi no m'agrada la corrupció, però m'agraden altres coses d'aquest alcalde o d'aquest polític, no? Bueno, potser sí que ha tingut algun cas tal, però mira quin pavelló nou tenim al poble, o mira quines inversions ha aconseguit, o com ha tret recursos i subvencions de la Diputació per al municipi, etc etc. No? És aquesta idea de... bueno, al final en el vot tu concentres el teu judici sobre moltes coses diferents, no? Quan tu, al final, el vot és un mecanisme molt simple d'expressió de les teves preferències perquè has de concentrar la teva opinió sobre la gestió, sobre l'honestedat, sobre la proximitat ideològica, sobre molts aspectes diferents del polític en una sola decisió. I això fa que de vegades quan ho poses tot en la balança, doncs, bueno, segons quins casos de corrupció puguin potser pesar una mica, però no és suficient per fer-te canviar la decisió, no? N'hi ha un altre mecanisme una mica més pervers que el roba però fa, que és el del roba perquè fa. Diguéssim, l'altre dia llegia un llibre molt interessant d'uns antropòlegs a l'Índia que explicava, ells parlaven de la criminalitat en política a l'Índia, no? I ells feia un argument que a mi em va ressonar una miqueta sobre aquesta idea de que la gent en algunes zones de l'Índia tenen la percepció de que un polític que té un historial de criminalitat serà més capaç de fer el que cal per aconseguir els recursos per al poble, no? Serà més capaç de navegar un sistema corrupte, no? Si està més adaptat a l'ecosistema un polític corrupte, no? Això... dic que em va ressonar amb moltes diferències, però jo vinc d'un poble de Castelló i en els anys de Carlos Fabra, que hi havia molts casos de corrupció, moltes denúncies de casos de corrupció en municipis de tota la província de Castelló, un amic, jo votant del PP, jo li deia, però per què segueixes votant a un partit que té tants casos de corrupció, no? I ell em deia, mira Jordi, és que l'esquerra parla i la dreta fa. I era una mica aquesta idea, suggeria aquesta idea, em va recordar aquesta idea, no? De bueno, fan, estan adaptats a un sistema i aconsegueixen resultats per dreceres, diguem, il·legals i corruptes, però aconsegueixen resultats, no? Finalment n'hi ha dos mecanismes més i amb això acaba que potser m'estic allargant massa. Bé. Molt, molt breument, un... és el cinisme, diguem, i això és una cosa que es veu en el baròmetre que heu presentat, no? Aquesta idea de tots els polítics són iguals, en el fons és molt nociva per al càstig electoral a la corrupció i està molt estesa, no? És igual quin partit hi hagi, tots els partits són corruptes, tots els polítics són corruptes, totes les administracions, els funcionaris, els ajuntaments, etcètera, etcètera. Aquesta percepció, al final, si tots són corruptes, la corrupció deixa de ser un mecanisme de decisió, diguem, no? Perquè no discrimina entre els polítics o entre els partits. I això, de fet, és una cosa que interessa molt, és un discurs que interessa molt als polítics que han sigut acusats o denunciats per corrupció. Generalitzar aquesta idea de que, bueno, és que tothom ho fa, és que els altres, si no ho fan, és perquè no estan al govern, però si estiguessin al govern ho farien igual, etcètera, etcètera. Això és una idea molt nociva per al control ciutadà de la corrupció. I finalment, hi ha un mecanisme més complex, psicològic, potser, que té a veure amb la racionalització dels comportaments i el partidisme, no? Al final, el mateix comportament atribuït a algú que ens sentim proper ideològicament o fins i tot personalment, el jutgem de manera molt menys severa que aquell mateix comportament si està atribuït a algú que sentim llunyà, no? Això és una cosa, és un biaix que és inevitable, diguéssim, i fins i tot el podríem traslladar al nostre entorn personal, no? Alguns dels comportaments que mencionaves, Lourdes, en la presentació del baròmetre de l'esfera privada, no? De pagar factures sense IVA, d'empadronar els nens a l'escola. Una cosa és el judici que em fas en abstracte i l'altra és el judici que em fas si és el teu cunyat o el teu germà o el teu veí o el teu amic o la teva amiga, no? Qui fa això. I això escala també a l'àmbit polític i a l'àmbit de la decisió de vot. No és el mateix, si tu ets un votant del partit A, no és el mateix que t'expliquin una història de corrupció del partit A que la mateixa història de corrupció per part del partit B, no? Això també ho hem estudiat molt i
hem acumulat molta evidència de com el partidisme o perquè la gent acabi d'alguna manera racionalitzant i jutjant de manera menys severa els casos de corrupció. Moltes gràcies, Jordi. I una reflexió, entenc, molt interessant, sobretot quan pensem que la corrupció se sol definir com, o la lluita contra la corrupció, l'enfrontar-se a la corrupció com un dilema d'acció col·lectiva, en què tots ens movem una mica pensant o albirant què faran els altres. Probablement tots pagaríem l'IVA amb més alegria diguéssim que tothom el paga, tots estaríem més predisposats a tenir conductes ètiques si aquestes conductes ètiques fossin la norma. Potser seria això el que ens allunya tant aquesta cultura política, aquesta cultura social dels països nòrdics, o, i això vinculat als temes de qualitat institucional. Bé, aquí ho deixo perquè enllaçaríem amb la pregunta que li volia fer a la Daniela Gadi i després tindrem ocasió de que intentem doncs, també entre vosaltres intercanviar parers i no tots filtrats per aquesta figura del moderador que a voltes em fa una mica incòmode. Daniela, hem vist que els efectes de la corrupció, i una mica Jordi ho posava molt sobre la taula, i també la ICIAR, no són només econòmics, sinó que també hi ha afectació d'intangibles, aquesta confiança en les institucions i entre les persones. Com ho veus? Què tens a dir sobre aquest aspecte? Gràcies. Gràcies, Lourdes. Gràcies a l'Oficina Antifraude per invitar-me a aquesta jornada. Estic molt contenta i de tenir l'oportunitat de reflexionar amb vosaltres. Sí? Lourdes, saps que jo no... em passaré a castellà per respondre a la pregunta. Perquè no tengo la fluidez necessària per fer-lo. Cap problema, Daniela. Endavant. El tema de la confianza social es un tema que ha empezado a interesarme porque yo, eso, como tú decías en la presentación antes, yo me ocupo de justicia restaurativa. La justicia restaurativa es una justicia que está centrada en la reparación del daño. Por lo tanto, yo pertenezco también, me refiero también a aquella parte de la criminología que se interesa más en el daño social provocado por el delito que por otros factores que se estudian normalmente en criminología acerca del delito. Entonces, una de mis preguntas de investigación es cuáles son las repercusiones sociales de la confianza, y me he centrado especialmente en una, que es la confianza social, que es algo más de la confianza interpersonal, es algo más de la confianza institucional, pero todas están vinculadas entre ellas. La confianza interpersonal es la confianza que nos tenemos los unos a los otros, y normalmente somos las personas que nos conocemos. Por ejemplo, sabemos que podemos contar, por ejemplo, Lourdes, yo sé que puedo contar contigo porque tengo experiencia de tu confiabilidad, ¿no? Es una confianza que se puede romper y que se puede reparar bastante fácilmente a través de procesos, que pueden ser procesos restaurativos, pero en cambio la confianza social es algo más abstracto, es algo que es un daño intangible producido por la corrupción, también por otros delitos, pero ahora estamos hablando de corrupción. Es un daño intangible a largo plazo, que es difícil ver, es difícil abordar, es difícil imaginar qué podemos hacer con ello. La confianza social es, algunos la definen el pegamento de la sociedad, es decir, no podemos vivir sin dar por descontado que nos fiamos de los demás. A nivel también de los desconocidos. No podemos vivir sabiendo que tenemos expectativa hacia personas que no conocemos y esas expectativas serán traicionadas. Eso es, la confianza social es aquel tipo de duda, aquel tipo de beneficio de la duda que concedemos a las personas que no conocemos, de las personas de las que no hemos tenido experiencia previa acerca de su confiabilidad. Eso es lo que permite la vida en la sociedad. Por lo tanto, el daño que la corrupción produce sobre este tipo de confianza es especialmente grave. Y eso es porque si produce como resultado un retiro de las personas en sus pequeños grupos,
produce como resultado un sentimiento de pesimismo, el cinismo que decía Jordi antes, entonces es especial y produce todo lo contrario de lo que Isiar decía antes, ¿no? Las personas no tienen ganas de participar en la vida pública si no tienen confianza que los demás son dignos de confianza, ¿no? ¿Para qué? Entonces las personas tienden a retraerse en su pequeño grupo según dinámicas que ya conocen, y esto es un daño especialmente grave. Y es por eso que nos hemos centrado en estudiarla. La confianza institucional y la confianza social están estrictamente conectadas, porque la confianza social depende en algún sentido de la confianza institucional. Es decir, cuando las personas dejan de confiar, es como si la confianza institucional proyectase sus efectos sobre la confianza social. Cuando las personas, los ciudadanos, dejan de confiar en las instituciones, es como si vieran un señal que viene de las instituciones, y es que la corrupción está tolerada en ese contexto. Y entonces, como la corrupción está tolerada, significa que mis vecinos posiblemente sean corruptos. Y entonces, como mis vecinos posiblemente sean corruptos, yo también tengo que hacer algo para salvarme de esta situación. Entonces, estoy dispuesto a hacer el regalo al médico, por ejemplo, para que... ¿no? Es algo que es como una especie de círculo vicioso que afecta a la ciudadanía, ¿no? Ese círculo vicioso de la confianza vinculado a la corrupción, que es aquello donde estamos intentando buscar solución para intentar romper, ¿no? La falta de participación, el sentimiento de pesimismo, la pérdida de interés en la política, el sentimiento de impotencia son daños sociales enormes, que evidentemente el sistema penal no puede del todo abordar, o que no se puede del todo abordar con... Yo creo que, bueno, igual después podemos hablar más de esto, ¿no? Pero creo que es necesario imaginar una intervención bastante más articulada de lo que estamos haciendo ahora. Moltes gràcies, Daniela. Aquesta introducció sobre la confiança que és un terme molt, molt polièdric, pensava quan sí. T'escoltava, perquè parlem de confiança social, de confiança interpersonal, i moltes vegades també quan ens fixem en persones individuals, pensava al principi de la intervenció, al principi de la taula rodona, quan Itziar González parlava d'ella com a alertadora, pensava també que és un repte per les institucions com insuflem confiança a les persones que volen alertar, que volen denunciar, però que tenen por, que tenen recances, que es troben en una situació de poca confiança en què seran degudament escoltats, degudament acompanyats. Llavors, aleshores, reprenc una mica aquesta primera ronda tornant a l'inici i interpel·lo directament a la Itziar, tornant sobre aquest tema. Moltes vegades veiem que no és només que hi hagi una llei poc protectora, unes institucions amb problemes, sinó també una sèrie d'inèrcies dins de les institucions, dins de les organitzacions. Com modifiquem, com millorem en aquest sentit, com trenquem aquestes inèrcies? I et parlo des del teu doble vessant, com a persona que ho ha viscut, però que també ho ha passat pel sedàs racional, pel sedàs reflexiu i pel coneixement teu sobre el funcionament de les institucions. Sí, bueno, estic fascinada per les intervencions dels meus col·legues. jo també, deixa'm-ho dir. Molt contenta, la veritat. Bé, dit això, a veure, jo torno potser com a arquitecte a parlar del... Potser les nostres organitzacions estan massa dissenyades en funció d'un concepte que jo crec que està sobredimensionat, sobrevalorat, que és el poder. És a dir, inclús l'organització de l'Ajuntament de Barcelona del que jo formava part, no? És a dir, penso que no té més importància un alcalde o una alcaldessa o un regidor que un funcionari o que un ciutadà, no? I en aquest joc de jerarquies, un tinent d'alcalde tenia més jerarquia que una regidora de districte, o un secretari de l'Ajuntament té més rang que una companya de llicències del districte, no? Llavors, això no pot ser. És a dir, si tots estem treballant a favor de l'interès general, és fonamental reestructurar aquestes qüestions jeràrquiques vinculades a la idea de poder. O sigui, prou. O sigui, torno a rescatar la idea de que una institució pública al servei de la ciutadania ha de tenir una estructura horitzontal de reconeixement de totes les peces. Això és fonamental. Si això es produeix així,
crec que es crearà més empatia. És a dir, el que li passa a una regidora de districte generarà empatia en el tinent d'alcalde d'urbanisme, per exemple, no? Es produirà una certa solidaritat i no allò que jo vivia de què hauràs fet tu perquè et passin aquestes coses terribles, a la resta no ens passen, no? És a dir, aquesta sensació de que tu estàs fent alguna cosa malament perquè estàs de sobte portant males notícies a l'alcaldia i estàs dient les coses nostres de l'Ajuntament no van bé. Per tant, una institució que no permet autocrítica per cap dels membres, és igual, el propi alcalde o alcaldessa ha de poder ser autocrític sense que els altres li tapin la boca, no? I tots hem de ser una mica alertadors, no? I el secretari d'un ajuntament ha de poder dir això no va bé, no? Tothom ha de tenir aquest rang de protagonisme en defensa d'aquesta barca comuna, no? M'ha emocionat escoltar la Daniela perquè, clar, jo parlava sempre d'un altre concepte que és les infraestructures de la confiança, no? I ara ella m'ha donat aquests termes d'aquesta cosa de la confiança social, no? Efectivament, què podem fer? Doncs reparar. És a dir, si en el cas de l'Ajuntament de Barcelona es van equivocar amb la Lourdes i amb mi, ha estat meravellós l'acte de reparació pública que han fet en el plenari. Per què? Doncs perquè els veïns i veïnes de Barcelona, que m'he anat creuant els dies, estaven alleugerits perquè sentien culpables solidàriament amb el seu ajuntament. I quan han vist que jo tenia una reparació pública, ells estaven alleugerits. És a dir, les administracions han d'entendre que ens identifiquem amb les nostres institucions. Si les nostres institucions s'humanitzen, demanen perdó, són autocrítiques, corregeixen i ho fan visible, és a dir, una certa humilitat, una certa actitud menys patriarcal i de poder, per una altra, no? Més servicial i de horitzontalitat. Per tant, jo crec que jo què canviaria, no? Una mica per contestar-te, doncs això, és a dir, l'estructura no basada en la jerarquia i en el poder, sinó en el treball transversal, horitzontal i el servei a la ciutadania, capacitat científica d'autocrítica de la pròpia organització, què hem fet malament a Ciutat Vella, què ha passat, com ho canviem, i tenir orgull d'implementar mesures correctores i posar-ho com una política pública d'excel·lència i situar-la, bueno, que qualsevol tinent d'alcalde vulgui dir, vale, i a més de les polítiques que impulso com a govern, aquestes són les polítiques que la ciutadania i la administració ens han aportat, que també les impulso. No? Aquesta capacitat d'anar reforçant que entre tots millorem la institució. Ho deixo aquí perquè sóc curós amb el temps. Gràcies. Són paraules que de vegades es fan estranyes quan s'apliquen a les organitzacions o potser se'ns fan estranyes i no se'ns haurien de fer estranyes a les organitzacions, parlar d'empatia, parlar d'orgull, parlar de solidaritat. Crec que és una manera, sembla original, però que en realitat hauria de ser diferent, hauria de ser... Veiem que l'Eiciar es fixava en febleses organitzatives, a partir del cas concret parlava de febleses en l'interior d'una organització, però si ampliem una mica el zoom, ens adonem de que aquests aspectes de vulnerabilitat no són només dins de les organitzacions, sinó dins del sistema. I aquí me'n vaig al politòleg, Jordi Muñoz. Quines són, al teu parer, aquestes falles sistèmiques que hem vist de vegades amb alguns casos concrets? No sé, penso, per exemple, amb el cas Palau, quan Millet deia som 400 i sempre som els mateixos. I a l'altra cara hi havia el fiscal del cas que parlava de temptacions estructurals. Quines són aquestes temptacions estructurals, al teu parer? S'escolta. Perdoneu que estava en silenci. Perdó. No, dic que això de les temptacions estructurals és una cosa que podem deduir si estudiem una miqueta la història de la corrupció. No? Al final, la corrupció té a veure amb dos factors. No? Quines són les oportunitats d'extreure, diguem, rendes o recursos per part dels corruptes i quina és la capacitat de les institucions o quins són els espais que les institucions deixen per a aquestes activitats. No? I, per tant, perquè és una cosa que passa en la intersecció entre el món de la política i el món de l'economia i dels diners. No? I és així com s'ha de veure. Si mirem
la història de la corrupció al nostre país, aixequem una miqueta la mirada, no? I mirem la història de la corrupció al nostre país des de, no sé, des de la restauració, des de la dictadura de Primo de Rivera. Tu vas veient com els casos més rellevants en cada moment o les coses que han anat transcendint o les coses que es parlaven en cada moment tenen a veure amb la qualitat institucional de cada moment, però també amb la lògica de desenvolupament econòmic, allà on estava el negoci en cada moment, no? L'extraperlo després en la immediata postguerra, però també en els monopolis públics, no? Del franquisme a l'autarquia, que era un sistema en el que qualsevol activitat econòmica estava subjecta a la llicència i a la regulació, i això donava un gran marge per a la corrupció. Al final del franquisme, què passa? N'hi ha tot el boom, diguem, de la construcció, per l'arribada de molta gent a les ciutats del nord de la península, i allà es produeix a gran escala la corrupció urbanística. Quan arriba la democràcia, algunes coses canvien i altres s'obren noves oportunitats vinculades a, per exemple, el finançament dels partits. És una font, diguem, de casos de corrupció molt important al llarg de tot el període democràtic, no? També en aquest període hem observat el fenomen que ja existia abans, però potser amb un altre nom, però el fenomen de les portes giratòries, no? Que segons qui et diu que entra en la zona grisa de les coses que no està clar que siguin corrupció, però que des del meu punt de vista la societat ha de mirar molt críticament, no? Que és aquesta entrada i sortida entre polítics i grans empreses. I si tu disseccions una miqueta més el fenomen de les portes giratòries, al final acaba sent una cosa molt concreta i molt focalitzada en empreses de regulades, diguem, de subministraments energètics, sobretot, no? Això et dona moltes pistes de quines són les tentacions estructurals, quines són les fallades estructurals. En el moment en què el negoci estava en l'urbanisme, una altra vegada en els anys de la bombolla immobiliària, doncs allà és on va anar, on es va concentrar l'activitat de la corrupció, no? Però, bueno, en general, i això no és exclusiu del nostre país, sinó que és més general, no? La corrupció és una cosa que es passa en el punt d'intersecció entre el món dels diners i el món polític i de les institucions públiques, no? I, per tant, allà on hi ha diners, allà on hi ha oportunitats de diners i allà on les institucions tenen punts secs, diguem, o angles morts, és on es donen les temptacions estructurals. La contractació pública, evidentment, és un dels camps fonamentals, diguem, en els que tradicionalment s'ha produït casos de corrupció. Això de les portes giratòries que comentaves, Jordi, o els conflictes d'interès, moltes vegades en parlem com l'avançada de la corrupció, no? Hi ha alguns teòrics, no?, que diuen que en realitat això té a veure amb allò que en diuen una economia de la influència, no?, on no hi ha un quid pro quo descarat, sinó un successiu i continuat intercanvi de favors. Per tant, això tindria molt a veure amb com funciona la nostra política, la nostra economia i segurament la proximitat entre les elites polítiques i econòmiques que es retroalimenten constantment. I això és una de les coses que la gent percep, ho veiem en el baròmetre, que diu que hi ha massa proximitat, massa contuberni entre les elites econòmiques i polítiques, un intercanvi d'influències, no? Tot i així, per no caure en el cinisme que dèiem abans, si tu mires, agafes la llista de ministres del govern espanyol al llarg del temps que han anat a parar a consells d'administració d'empreses i tu mires qui són, en quins períodes i a quines empreses, el que s'observa clarament és que això és un fenomen molt, molt clar en els governs Felipe González i Aznar, i a partir dels governs Zapatero això baixa molt, diguéssim, les portes giratòries directes, immediates, i en els successius governs que ha hagut des dels governs de Zapatero a nivell estatal, això ha baixat molt. L'altra cosa és que això es concentra molt, com deia, en elèctriques i aquesta mena d'empreses regulades, diguem, de subministraments, i en menor mesura en farmacèutiques també. Però ho dic per no llançar, diguem, la idea generalitzada sense concretar, no? Que això són coses
que passen en un període determinat, amb uns governs determinats, en un context històric determinat, amb uns sectors econòmics determinats, si no baixem, de vegades correm el risc també d'alimentar el cinisme que dèiem abans. També ens insufla un cert optimisme en què aplicant canvis on toquen amb determinació també ens en podem sortir, que no estem condemnats per sempre a patir la corrupció, que no forma part de l'ADN llatí, que no forma part de la manera de ser intrínseca dels meridionals, que s'han pogut canviar en altres aspectes, doncs amb aquest també, si apliquem reformes institucionals, si apliquem els controls, si millorem els pesos i els contrapesos. No? Això crec que és un missatge, Jordi, que t'agraeixo especialment perquè treballant a l'Oficina Antifrau moltes vegades caiem amb el derrotisme. La gent ens diu, és que no ens en sortirem sobre això, no apreciem canvis. Aleshores, doncs aquests canvis, aquests progressos, aquesta visió de prevenció, és a dir, que no ens en sortirem només amb el càstig, sinó aplicant reformes substancials i que tenen efectes i que els canvis són possibles, doncs és un missatge que també d'alguna manera fa una mica de contrapès al derrotisme i aquest determinisme gairebé biològic que a vegades sentim. No? Seguim doncs amb les preguntes. En aquest cas, per la Daniela, perquè ens ha parlat abans de justícia restaurativa i ens hem quedat una mica amb el nom i ens han agafat, almenys a mi, crec que és compartit, com abans deia l'Aitier, moltes ganes de saber més. Parlem sempre de castigar, però aquesta idea de reparació, això d'aplicar la justícia restaurativa, que ens sembla que és una cosa que està feta pels drets humans a la delinqüència, ens és una mica nou i aleshores m'agradaria que ens expliquessis una mica més com es fa allò de fer responsables als responsables, que hem sentit tant en altres àmbits, o com involucrar la comunitat, que hem de tenir present. Il·lustra'ns una mica, Daniela. Sí, bueno, intentaré hacerlo en 2 minutos, pero mira, para hacerlo... En cuatro también, bien. Sí. Pero para hacerlo, yo quiero tomar la idea de lo que decía Iciar antes, ¿no? La reparación es necesaria. Yo tengo una visión necesaria porque la misma reparación transmite un mensaje después a la ciudadanía y eso es lo importante, porque eso es el mensaje que ha sido reparado un daño, es importante para reandar el camino de alguna manera. Pero bueno, no quiero entrar demasiado ahí. Lo que me interesa destacar es, yo tengo una visión muy pragmática de la justicia. Yo trabajo con, bueno, me ocupo de delitos, por lo tanto estoy dentro de un marco que es el marco penal, que es el marco del sistema de justicia penal y me encargo de todos los efectos que vienen después del delito, ¿no? No me ocupo todavía de prevención, ¿no? Y ahí sí que veo, en mi visión muy pragmática, que el castigo no sirve de nada. Es decir, claro que sirve para las funciones que tiene el sistema penal, sirve para dar un mensaje, sirve para una cuestión de prevención general, de prevención especial, como dicen los penalistas, pero al fin y al cabo, cuando tú condenas a una persona, la persona y la condena es justa, la persona cumple su condena según las reglas que dicta el sistema, ¿no? Dentro, fuera de la cárcel, no importa, pero la cumple. Al fin y al cabo, a la ciudadanía no le queda nada, ¿no? A la ciudadanía le quedará la satisfacción inmediata de ver que ha sido condenada una persona, pero al fin y al cabo la confianza no se ha restablecido. Entonces, esto es el punto donde yo creo que hay que ir un poquito más allá. No digo que la justicia restaurativa tenga que sustituir a la justicia tradicional, pero por lo menos tenemos que hacer algo para hacernos cargo del daño y de la responsabilidad. Entonces, justicia restaurativa es algo que ha nacido aplicándose a los casos más leves, se ha aplicado muchísimo en justicia juvenil, Cataluña ha sido pionera en justicia restaurativa y mediación penal juvenil, etcétera. Pero se ha ido
ampliando el alcance de la justicia restaurativa a los delitos más graves hasta que llegamos, bueno, aquí en la Autónoma hicimos un trabajo de reflexión sobre la aplicabilidad de la justicia restaurativa a la delincuencia económica y a la corrupción en especial. Estoy ahora trabajando sobre este tema, ¿no? La dificultad de pensar la justicia restaurativa y la delincuencia económica, especialmente la corrupción, es que la justicia restaurativa implica el hecho de que la reparación del daño, la solución para reparar el daño, se construya conjuntamente entre el ofensor y la víctima. Es decir, se sienta el ofensor hablando con la víctima hablando con el ofensor, y después volveré sobre este tema porque este es un tema de responsabilidad al que después me refiero, cómo se hace responsable, ¿no? Y construye conjuntamente una solución satisfactoria para ambas para dar solución a ese tipo, al daño identificado en el encuentro restaurativo, ¿no? Entonces, claro, en un tipo de delincuencia donde normalmente la víctima no está, mejor dicho, no hay una víctima de carne y hueso, la ciudadanía no tiene carne y hueso. Entonces, ¿tú cómo haces para poner en marcha una intervención restaurativa que supone, que implica necesariamente la presencia de dos personas? Ahí es donde estuvimos razonando, y ahí es donde entra el discurso de ICIAR, que me interesa muchísimo porque es la sociedad civil. Identificamos algunos criterios para la participación de la sociedad civil en eventuales encuentros restaurativos, y podríamos hablar mucho. ICIAR, tendría yo un montón de preguntas para hacerte. Pero la importancia de imaginar la introducción de la justicia restaurativa, de encuentros restaurativos, de conexiones restaurativas para reparar los daños causados por la corrupción es enorme, porque supone la participación justamente de la sociedad civil. No se puede, la justicia restaurativa es crucial. Para eso, porque justicia restaurativa no se puede hacer si no están presentes todos los implicados. Y cuando digo todos los implicados, me refiero a todos los implicados, la víctima, el ofensor y todos los que han tenido algún tipo de rol, algún tipo de papel, algún tipo de participación o tienen algún interés en la solución de las repercusiones generadas por el delito. Entonces, claro, el proceso penal tradicional esto no lo puede hacer. No caben todos ahí. Cabe el ofensor, su abogado, cabe el fiscal, la víctima, porque las asociaciones se pueden presentar como acusación popular, pero no como víctimas, sino como apoyo al fiscal. Y por lo tanto, no se puede construir ninguna solución que pueda satisfacer los intereses de todo, mientras que sí se puede en la justicia restaurativa. No sé si se entiende lo que es más o menos justicia restaurativa. El otro elemento interesante de la justicia restaurativa se refiere a la cuestión exactamente de la responsabilidad. La justicia restaurativa se centra en la reparación del daño, se detiene el daño, la reparación del daño y en la responsabilidad. ¿Qué quiere decir? Quiere decir que en la responsabilidad más que en la culpa, ¿eh? A la justicia restaurativa no le interesa si uno es culpable o no. No, entendémonos. Culpa, cuando hablo de culpa no estoy hablando de culpabilidad en sentido estrictamente técnico penal, ¿eh? A la justicia restaurativa interesa una responsabilidad que es una responsabilidad activa, es decir, a través de un encuentro restaurativo lo que se estimula es una rendición de cuentas. Una rendición de cuentas que pasa por el filtro del encuentro con el otro, es decir, pasa por el filtro de lo que la víctima puede escuchar y puede controbatir. La víctima puede responder, es decir, no es simplemente una responsabilidad pasiva en la que el ofensor se le castiga por algo que ha hecho y pasa todo el tiempo defendiéndose, sino es que es una responsabilidad activa donde el ofensor rinde cuenta de lo que ha hecho en el diálogo, en el intercambio con la víctima, donde la víctima puede hacer preguntas y
poner en duda ciertas argumentaciones. Y entonces, entre argumentaciones y contraargumentaciones, es ahí que se construye la responsabilidad. Y es una responsabilidad que incluye todo el mundo que participa, porque todos se asumen su responsabilidad ahí dentro, de cara al futuro. Por ejemplo, si estuviera presente un ayuntamiento, el ayuntamiento también debería asumir su propia responsabilidad de cara a lo que se hará en el futuro para reparar ese daño. Aquí me paro porque si no sigo media hora. Daniela, molt interessant això de l'assumpció de les responsabilitats per part de tots els responsables i també aquesta idea, moltes vegades ens trobem amb la corrupció, jo ho veig moltes vegades, que sembla que no hi hagi un perjudicat, perquè hi ha un dany que és molt difús i aleshores es tendeix a pensar que no hi ha un perjudicat quan en realitat el perjudicat som tots també. Hi ha una cosa emboirada que ens dificulta aquesta identificació i, per tant, això que dius crec que el que fa és que ens fem conscients de tot el ventall del dany, de tot el ventall de la responsabilitat i que no estem amb una visió tan acotada que és aquella que estem acostumats als juristes pel dret penal, per exemple, amb aquesta idea de que la llei i sobretot la reprovació penal, la justícia penal, el càstig és el que provoca canvis. I en realitat segurament no és així, allò que diuen, no? És més fàcil canviar lleis que canviar mentalitats. Digues. No, a ver, no quiero decir que el sistema penal no tiene... El sistema penal tiene su función. Per descomptat, no volia jo pas criticar la necessitat si que el sistema si no penal funcioni. Y a mí. Pero, a ver, establece una verdad, que es la verdad procesal. Y está bien que establezca una verdad procesal. Es como un punto, es como poner punto final a una historia. Pone punto final a la historia y a partir de ahí y da una solución. Es su solución. El fiscal representa a la ciudadanía en el proceso penal. Pero ¿dónde está la ciudadanía? Eso es el problema. La ciudadanía tiene que estar también, no solamente en señalar cómo debería la institución comportarse, sino también cómo debería la institución o la persona corrupta, el ofensor, comportarse de cara al futuro. La ciudadanía tiene que tener una palabra, porque si no, ¿cómo se reconstruye la confianza? M'agrada molt aquesta apel·lació a la ciutadania en una jornada que en realitat commemora el Dia Internacional contra la Corrupció i que, a més, hem volgut que tingués doncs, una transcendència, una mirada molt propera a la implicació de la gent, a la implicació de la ciutadania. Per tant, m'agrada molt que acabem gairebé aquesta primera part amb aquesta visió. Si us sembla, ens queda mitja horeta, crec que podríem potser anar tancant aquestes intervencions inicials i deixar pas, ja tenim algunes quantes preguntes i m'agradaria que la gent que s'ha connectat doncs, també pogués interpel·lar-vos directament. Per tant, abans de passar, si voleu fer algun comentari, no sé, gairebé, encara que sembli una mica ridícul, però una carta als Reis de la lluita contra la corrupció, què li demanaria o alguna reflexió final per tancar les vostres intervencions, si se us ha quedat alguna cosa al pap o voleu fer qualsevol comentari previ a passar les preguntes del públic? Jo, si em permets... Per l'ordre que vulgueu. Endavant. Jo faria com una petició a resultes d'escoltar els dos companys, no? A la Daniela, que no sé com no t'havia conocido antes, o sigui, no sé com puedo vivir sin ti a partir de ara, perquè... Realment és fascinant sentir tot això, no? Em dona molta esperança. I el Jordi, no? Una mica juntant això, la reflexió que en Jordi ens feia, no? De que aquest espai mediàtic, no? Que no és segur, que no és un espai ni de capacitació, ni d'informació, ni de confiança, no? Per lligar el que els dos deien, jo crec que nosaltres tres avui podríem proposar que s'obrís una línia, un canal mediàtic estricte per capacitar la ciutadania i expressar el que avancem i el que no en relació a la lluita contra la corrupció. És a dir, exigim al nostre sistema públic de comunicació un espai, un CRIMS fet amb com el programa aquest tan famós de CRIMS, no? Pues fem un que tingui a veure amb aquesta cultura de la integritat, en positiu,
que puguem escoltar-vos a vosaltres allà parlant, amb entrevistes, amb casos, amb alertadors. O sigui, generem i exigim una infraestructura de la confiança mediàtica, que seria com lligar el que jo pretenc, el que la Daniela explica i el que el Jordi. Nosaltres tres podríem, a partir d'ara, si el govern vol, explicar-los com ho hem de fer. Ens oferim, crec que parlo en nom dels tres, ens oferim a exigir un canal, o sigui, una hora a la setmana en un mitjà públic o dues hores a partir d'allà. O sigui, al gener ja volem el nostre espai mediàtic on la Daniela pugui explicar tot això, on tu, Lourdes, ens puguis explicar tot el que feu, on el Jordi recordi, no?, que és això de la política i com necessita d'una integritat i d'una confiança social i on jo pugui donar veu a totes les entitats que lluiten contra la corrupció. Això és la meva petició. Petició d'espai mediàtic, també des de l'Oficina Antifrau ens comprometem a tenir sempre una orella activa, per tant, missatge també rebut per part nostra. Daniela, Jordi, qualsevol, per l'ordre que vulgueu. Jordi? Daniela, endavant. Sí. Es que yo soy como un diésel, yo empiezo lenta, pero después no se me para, así que por favor, quítame el micrófono. Yo solamente quería aclarar un par de puntos. Lo primero es que, evidentemente, que la justicia restaurativa ofrece espacios y ofrece oportunidades, pero la justicia restaurativa no es la panacea. Es decir, justicia restaurativa tiene su espacio, que ofrece oportunidades, pero está también limitado, ¿no? Hay factores estructurales que inciden en la confianza social también. Y hay el gran tema de la percepción de la corrupción, que incide también sobre la confianza social. Por lo tanto, ahí será complicado. Ahí lo que tenemos que hacer será pensar en cómo, por ejemplo, una solución restaurativa que se ha construido a través de un proceso restaurativo bien hecho, etcétera, etcétera, puede hacerse público. Es decir, el resultado del acuerdo hay que difundirlo, el cómo se cumple ese acuerdo hay que difundirlo también, ¿no? En esto, por ejemplo, los medios de comunicación tienen una responsabilidad enorme, ¿no? Los medios de comunicación que se centran solamente sobre el escándalo que genera el hecho corrupto, bueno, está bien, pero muy parcial. Y los medios de comunicación deberían tomar la responsabilidad de dar visibilidad a cómo se cumple el acuerdo restaurativo. Entonces, creo que es ahí donde a mí me gustaría que se pudiera seguir trabajando sobre eso, por ejemplo. Moltes gràcies, Daniela. Després reprendrem perquè precisament alguna de les preguntes va sobre el paper dels mitjans de comunicació. Per tant, podrem estirar una miqueta més el fil. Jordi, endavant, el teu torn. Sí, no, jo comparteixo molt el que s'ha plantejat. Crec que, com deia abans, és molt important que la ciutadania tingui accés a la informació, però és més important encara que aquesta informació sigui percebuda com a creïble. I per tant, ha de vindre de fonts en les quals la ciutadania pugui confiar, diguem, i que no hi hagi la sospita habitual de que són informacions interessades, filtrades de manera parcial o interessada, no? Una cosa que ajuda molt amb això és que les denúncies de la corrupció són molt més efectives quan venen dels propis entorns polítics de les persones acusades, diguéssim. Això desarma molt més l'entramat de la corrupció que no pas l'oposició denunciant casos de corrupció del govern o un partit denunciant casos de corrupció d'un altre partit, no? Quan les denúncies provenen de dins de casa, diguéssim, això de cop i volta té molta més credibilitat també per als teus votants, que al cap i a la fi són els que t'han de castigar, diguem, o deixar de castigar o premiar per la bona gestió, diguem, dels casos, no? I per tant, donar molta importància a això, a l'accés a la informació, a l'origen de la informació, a la percepció de credibilitat de la informació i també, com deia abans, desactivar la lògica del cinisme, no? Perquè és veritat que n'hi ha molts casos de corrupció, però no és veritat que tots els contractes públics que es fan en el nostre país, mucho menos
siguin fruit d'intercanvis corruptes. No és veritat que tots els càrrecs polítics, que tots els polítics, que tots els partits siguin iguals, tot això sabem que no és veritat, no? I el cinisme és un mecanisme, diguem, que acaba paradoxalment protegint la corrupció i generant un espai en el qual és més segur tindre pràctiques corruptes. Si l'ombra de la sospita la tens igual i la té tothom igual i faci el que faci, doncs acaba generant un espai, diguem, paradoxalment més segur. I jo crec que això és una cosa també que hem de ser molt conscients i hem de combatre. Per tant, informació creïble, informació neutra, informació i denúncia que vingui des de dins, de casa, de les persones involucrades en corrupció. I sobretot, la qualitat de la informació ens ha de, i el detall, diguem, baixar el detall i destriar el gra de la palla ens ha de permetre també fugir d'aquesta síndrome del tot són iguals que acaba sent perjudicial. Moltes gràcies, Jordi, per la visió constructiva i, com us deia, enllaça molt amb algunes de les preguntes que tenim per part dels participants que estan connectats. Mira, l'Albert Martín ens diu, pel que fa a la percepció de corrupció, no m'agrada com s'enfoquen les notícies referents al descobriment de casos de corrupció. Sembla que ens sorprenguem de la seva existència. On hi ha poders i diners, sempre hi haurà intents de corrupció. Allò que hauríem de fer, mitjans inclosos, és alegrar-nos col·lectivament cada vegada que se'n descobreix un cas, perquè vol dir que els mecanismes, les lleis, els organismes de controls, policies honestos, etc., amb els que ens hem dotat per combatre aquesta xacra, funcionen. Per tant, la llegeixo i me'n llegeixo unes quantes perquè crec que estan relacionades i us passo la paraula perquè pugueu doncs, o respondre o fer aportacions al voltant. Armand Balcebre ens diu, ens dona l'enhorabona, això és generalitzat en tots els comentaris, els agraeixo també les enhorabones, i ens diu que si creieu que els mitjans de comunicació tenen una funció alertadora de la corrupció important. Potser aquestes dues tenen relació amb els mitjans, després en veiem d'altres. Us les trasllado doncs, perquè pugueu fer alguna valoració. Qui demana la paraula? Si voleu, començo jo. Jordi, endavant. No, evidentment, els mitjans tenen un paper fonamental perquè són la principal finestra. Diguem, nosaltres no vivim en un país en el qual la corrupció, diguem, a nivell més baix de la interacció entre el ciutadà i l'administració sigui habitual. No? No dic que no passi, però no és habitual que la gent hagi de pagar per anar al CAP o per ser ben atès al CAP o fer regals al mestre de l'escola o coses així, no? I per tant, o quan et para la policia perquè no et posi una multa, aquestes coses no són habituals i per tant la relació o el contacte que té el gruix de la ciutadania amb la corrupció, més enllà de la gent que potser està seguint més atentament alguns processos o està involucrada en alguns contractes o està afectada, diguem, per decisions urbanístiques o coses així, però el gruix de la ciutadania té una relació indirecta amb la corrupció i la finestra, són els mitjans. Els mitjans que, d'altra banda, també són actors, diguem, en alguns casos de corrupció importants, els grans grups mediàtics, i per tant no són aliens a aquest intercanvi, diguem, perquè també és un sector que depèn molt de la publicitat institucional, de les llicències, de la regulació, etcètera, etcètera. No? I per tant, ahir han hagut, no estic dient res que no sapiguem, però han hagut episodis molt sonats d'això i, per tant, el problema dels mitjans al final és el que deia abans, no? És que el nostre sistema mediàtic està molt fragmentat i molt polaritzat i això fa que les denúncies de corrupció que venen dels mitjans, amb algunes excepcions, però en general, tinguin aquesta pàtina, diguem, de sospita de que són actuacions interessades per afavorir o per a perjudicar una determinada opció política. Això ho diuen aquests perquè són molt d'esquerres i volen atacar al govern o quan governa la dreta o viceversa. No? I, per tant, la proposta de l'Eitziar de que hi hagués una finestra gestionada, diguem, amb aquesta intencionalitat de fugir del combat político-mediàtic diari, quotidià, perquè al final un dels problemes també és que la corrupció forma part de la conversa político-mediàtica quotidiana, no? En la que tothom es tira els plats pel cap, tothom té aquest component de tribalització dels debats en el qual tothom s'alinea
amb els seus i en contra dels altres, etcètera, etcètera, no? Si som capaços de treure, d'arribar a l'acord col·lectivament, diguem que la corrupció és una cosa que volem erradicar i l'hem de treure del debat polític quotidià, és més fàcil, jo crec, que la ciutadania pugui exercir el seu paper de control. Si no voleu afegir res, hi ha un parell de preguntes que ens han entrat via chat, també les admetem encara que haguéssim demanat que es fessin per preguntes i respostes, però benvingudes, perquè interpel·len gairebé directament, en un cas a l'Itziar i en l'altre a la Daniela. Itziar, hi ha un comentari al chat que ens diu o que parla sobre les pressions i sobre la soledat dels òrgans de control intern dels ajuntaments. I vaja, alguna reflexió sobre aquest tema i també entronca amb què aquests òrgans de control intern que es troben sols o pressionats, les persones que individualment es troben soles i pressionades i adueix que l'educació des de petit és bàsic i fonamental per canviar un comportament estructural. Entenc que fa referència a aquesta cosa cultural, aquestes inèrcies. Sí, bueno, bàsicament, breument, jo crec que aquests òrgans de control intern, si no tenen un element de mirada externa, queden com atrapats. És a dir, que jo torno a dir el mateix. Dissenyem controls interns, però com que són administracions públiques, amb observatoris ciutadans. Sí, és a dir, perquè, clar, un control intern de l'administració és el mateix com quan el jutge creu que un ajuntament segur que defensa l'interès general, perquè és el sentit de la institució. Però no és veritat. Nosaltres hem fet contenciosos administratius urbanístics on hem tingut més raó la ciutadania que els serveis tècnics de turno. No? Què vull dir amb això? Doncs que hem de donar oxigen, ventilació, totes les cases tenen finestres per ventilar. I aquests organismes de control interns necessiten finestres i almenys hem de poder tenir una mirada ciutadana o d'un òrgan independent comprovant que això tira endavant. Per tant, si, jo crec que és que hi ha un defecte en la forma de pensar que algú pot estar sol, inclús un organisme intern pot estar sol fent res. Ho hem de fer junts i hem d'estar de dins i de fora i hem de crear espais per garantir que tots estiguem segurs. Mirada d'arquitecte, de construcció col·lectiva. Moltes gràcies, Itziar. Daniela, una pregunta per tu sobre justícia restaurativa. Ens comenten que troben molt interessant moltíssim aquesta mirada, que equivocadament diu potser visualitzo com un espai íntim de trobada entre víctima i ofensor. La persona que ens fa la pregunta diu que pensa en les trobades amb presos d'ETA i les víctimes, per exemple, però que no és capaç de visualitzar aquest espai d'intimitat quan la víctima és la ciutadania en general. I aleshores ens pregunta, diu, hi ha el risc que es converteixi en un espai de linxament col·lectiu? Com es pot trobar la mesura justa? Com trobem un punt del mig que pugui fer que realment funcioni? Ante todo, gracias por la pregunta, porque eso me da la posibilidad de aclarar tres puntos que yo creo que son fundamentales. Lo primero, sé a qué se refiere la persona que está haciendo esta pregunta, evidentemente, porque el espacio de los encuentros restaurativos entre presos de ETA y sus víctimas han sido una experiencia aquí en España y relevantísima, muy importante, y bueno, por toda una serie de cuestiones en las que no entro. Pero las justicias restaurativas no es, yo personalmente y no la veo solamente como un espacio íntimo de encuentro, es un espacio público de encuentro. Entonces, es un espacio público de encuentro, significa que se trata ampliando la participación a todos los afectados de construir una solución común. Por lo tanto, no se pierde el carácter público. Primero. Segundo, los encuentros restaurativos tienen reglas. Es decir, el encuentro restaurativo está conducido por uno, dos, tres o cuatro facilitadores que se encargan precisamente de que el encuentro no se transforme en un linchamiento.
Es decir, el encuentro restaurativo tiene su pro, es un procedimiento. Entonces, como procedimiento, tiene algunos profesionales que están encargados de hacer posible el diálogo sin linchamientos. Para eso se organizan encuentros previos, después algunos los encuentros se pueden realizar con la asistencia de muchos facilitadores, dependiendo del caso. Lo que quiero decir es que la justicia restaurativa cuenta con profesionales que saben cómo hacer este trabajo de garantizar que no haya desequilibrios de poder entre una parte y la otra. Esto vale tanto para el ofensor como para las víctimas y que, por lo tanto, no se transforme en un linchamiento. El objetivo abstracto al que me refería antes de construir soluciones restaurativas que satisfagan a todo el mundo no sale solo. Es fruto de un trabajo en el que trabajan no solamente las partes, que las partes trabajan con ayuda, asistencia y apoyo de personas que tienen una formación adecuada para eso y para que se puedan garantizar los derechos de todos también, los derechos fundamentales de todos, porque si no sería un infierno. No sé si he contestado toda la pregunta. No sé si tota, però com a mínim m'ha semblat tremendament aclaridora. Okay. Com que tenim tres preguntes més, si us sembla, les llenço perquè no m'agradaria deixar ningú sense respondre. N'hi ha una, potser un parell, que potser semblen fetes a la mida del Jordi Muñoz, però aquí ho deixo, i després una altra que va sobre alertadors, que crec que hi ha la que t'interpel·larà directament. Un dels nostres convidats es diu que per la història política del nostre país, es fa una mica de visió històrica, segle XIX, XX, XXI, la corrupció ha imbuït la política en diverses formes, caciquisme, per exemple. Pregunta, quins mecanismes podríem començar a pensar o instaurar per iniciar un procés de canvi en la cultura política de la ciutadania? Una cultura, diu, que es trasllada als partits polítics, als quals haurien d'implantar els canvis, i al tercer sector, el qual potser podria ser contaminat pel mateix sistema. La pregunta la fa l'Alejandro Madrid. I bueno, deixo aquesta i, si de cas, després faig la següent. Aviam, jo, en general, crec que té més a veure... O sigui, el tema de la corrupció, com ho diria? Soc reticent a interpretar-ho des d'un punt de vista cultural, diguem, com un producte de la cultura d'una societat. Crec que té més a veure amb la qualitat de les institucions, amb el tipus de desenvolupament econòmic, amb el tipus d'activitat econòmica que es desenvolupa en cada context i en cada moment. I quan dic la qualitat de les institucions, ho faig extensiu també a la qualitat de les institucions ciutadanes, és a dir, a la qualitat o la densitat del teixit associatiu i a la qualitat de les interaccions capaces de generar la confiança social de la que parlava la Daniela abans, no? Per tant, jo crec que aquesta idea de que això de la corrupció té a veure amb una cultura intrínsecament tolerant o intrínsecament que adquirim des de petits a les escoles, en l'educació, i que és impossible de canviar després, em sembla... Que pot derivar fàcilment a un cert fatalisme cultural, diguéssim, que jo rebutge. Crec que la nostra societat ha evolucionat, és capaç d'evolucionar i d'evolucionar molt més, que podem pensar col·lectivament reformes institucionals i mecanismes que són eficaços, que ja ho han sigut i ho poden ser més en el futur, que són eficaços per a reduir la corrupció i que no ens hem de refugiar en el... En el fatalisme és cert que la corrupció té un component enganxós, diguem, que quan una societat té uns nivells molt alts de corrupció és molt difícil la transició cap a una societat de nivells molt baixos de corrupció, no? I algunes experiències històriques ens indiquen que de vegades es requereixen, diguem, grans sacsejos que han vingut després de la Segona Guerra Mundial, per exemple, no? En algunes societats en les quals han hagut grans sacsejos institucionals, però enlloc està escrit que no es pugui fer d'una altra manera, diguéssim, sense passar per la Segona Guerra Mundial. Crec que la mirada més productiva o més útil té a veure amb això que dèiem, reformes institucionals, enfortiment de les institucions socials i ciutadanes i també una reflexió
profunda sobre el model, els models de desenvolupament econòmic. No? És evident que una societat més basada en el turisme, en la construcció, en les llicències urbanístiques, o una societat més basada en grans empreses vinculades a la regulació de l'Estat, com les elèctriques, les energètiques, l'IBEX 35, tot això, són els llocs on s'ha produït en les últimes dècades en el nostre país la corrupció. No? Hi ha activitats econòmiques molt més susceptibles de generar activitat corrupta al seu voltant que d'altres. No? I això és una cosa de la que hem d'aprendre quan es proposen determinats models, diguem, de desenvolupament econòmic basats en aquesta mena d'activitats. Bueno, sabem el que vindrà després. No, crec que... No sabem perquè ja ho sabem. Sí, Jordi, sí, no, deixa'm afegir, no? Aquí la persona que ha fet la pregunta, l'Alejandro, parlava de caciquisme no per casualitat. És a dir, jo crec que de la mateixa manera que hem de rescatar un espai del nostre espai mediàtic, jo crec que hem de cridar a taula amb un procés de justícia reparativa els partits polítics i la societat. Ens hem de seure perquè no estan portant bé aquesta millora de la qualitat de les nostres institucions. Ells estan al capdavant i no ho estan fent. I, per tant, jo crec que, sincerament, hem de, més enllà d'una llei de partits, més enllà de totes aquestes qüestions, o sigui, no podem seguir amb el sistema de partits de la transició. Hem d'aprofundir molt en sèrio què suposa ser un partit polític, quines obligacions comporta. És a dir, tu no és només X nombre de persones apuntades, no. O sigui, què suposa demanar la confiança ciutadana per liderar unes institucions? O sigui, què suposa? I hem de fer una feina i els politòlegs ens heu d'ajudar a dir què els hem de demanar. I ja està. I no només els dies abans de les eleccions, sinó és que jo, si tu vols concórrer a unes eleccions, a una contesa electoral, garanteix-me una sèrie de qüestions, primer de democràcia interna, després de transparència, després de valors, de definicions, és a dir, han de tornar a fer els deures aquests partits del nostre país. O sigui, han de tornar a començar. O sigui, no podem seguir dient que la ciutadania no confia en els seus partits polítics i confiar tot a una democràcia representativa. No. Si no hi ha confiança, no hi ha possibilitat de tenir una democràcia representativa. I l'hem de tenir participativa o directa o mixta, però alguna cosa hem de fer. Perdoneu la vehemència, perquè és un tema que em treu de polleguera. Agraïm fins i tot la vehemència. Crec que amb la resposta del Jordi també i de l'Itziar s'ha contemplat una de les preguntes que diu per què es té una predisposició corrupta molt més gran en països del sud, Espanya, Grècia, Itàlia, davant de països del nord, Finlàndia, Suïssa, Alemanya, si té a veure amb el caràcter social, el sistema educatiu, i hem dit que al vostre parer no hi ha un atavisme congènit i que, per tant, no tindria tant a veure amb això ni tampoc en el fet religiós o amb el tema cultural, sinó amb qualitat institucional també de les institucions, institucions informals, no? I també dels organismes socials. N'hi ha preguntes, crec que si les fem molt, molt telegràfiques, tenim temps de fer-les les dues. Una, com defender a los denunciadores? Ens diu, en todos los campos. Està en marxa el tema de la defensa dels alertadors, però en una empresa, per exemple, és fàcil, faig resum, arriscar-se a l'acomiadament. I és difícil per un treballador enfrontar-se, un cop has estat acomiadat, encara que et reintegrin, tornar a treballar en l'empresa que t'ha acomiadat. Diu, potser hi hauria d'existir una indemnització a la societat que fos dissuasòria. Què en penses, Itziar? Penso que qualsevol mecanisme per garantir que cap treballador o treballadora se senti tractat de forma injusta i no tenir cap sistema de protecció o acompanyament, doncs qualsevol mecanisme em sembla bé. No sé massa què dir. Jo penso que... A veure, la meva il·lusió és una línia pop, és a dir, popular, de que tothom s'identifiqui com jo també sóc alertadora. És a dir, de tenir una actitud d'alerta, un plus de reconeixement social. O sigui, que tu vulguis, o sigui, jo m'imagino el moviment MeToo, doncs jo també alerto. No? Jo m'estic imaginant, i amb això treballem des del nostre observatori, en els propers mesos volem treballar per posar en l'agenda política global que s'ha d'alertar en tots els àmbits i que s'ha de tenir aquesta actitud valenta perquè entre totes ens sostindrem. Però, clar, escoltant la Daniela, m'adono que a la meva línia pop encara li falta una mica de context social prou preparat, no?, per acompanyar. Però jo, bàsicament, qualsevol idea, pensem-les, compartim-les i intentem que hi hagi, per part de les empresaris, també aquesta sensibilitat
que a vegades no tenim tampoc les institucions públiques. Per tant, estem tots... Qualsevol idea serà benvinguda, jo les aplaudeixo totes, però m'agradaria el jo també alerto. O sigui, si tothom està amb aquesta actitud, els directius seran menys arbitraris en el moment de tractar la gent, imagino. Gràcies, Itziar. Jordi, si no tens res a afegir, formulo l'última pregunta per la Daniela, perquè va per ella nominalment. En qualsevol cas, si no, deixaré mig minut perquè puguem completar i dir adéu. Daniela, hi ha alguna experiència de justícia restaurativa col·lectiva que es pugui exposar per poder aprofundir i entendre millor la metodologia i com funciona? Ens ho demana Olinda Ania, a més de felicitar-nos per la sessió i agrair a tots vosaltres la participació. Hola. Bueno, gracias por la pregunta otra vez. Sí, justicia restaurativa colectiva, entiendo que entiende Olinda, ¿no? Entiendo que se refiere a encuentros restaurativos donde han participado grupos. Entiendo que sea eso, ¿no? No solamente donde participan dos personas, como en una mediación penal, un ofensor o una víctima, sino donde grupos participan, ¿no?, representando diferentes intereses. En general, sí, han habido, de hecho, hay, casi todos los días. Cataluña tiene un programa de justicia restaurativa, el Departamento de Justicia tiene un programa de justicia reparativa que funciona muy bien y que también modera, acompaña procesos restaurativos donde están presentes múltiples sujetos. No me consta que hayan trabajado casos de corrupción, pero sí me consta que hayan trabajado casos de delitos de odio, donde estuvieron presentes no solamente las víctimas directas, digamos, sino también las víctimas indirectas, como colectivos que representan personas de un determinado colectivo. Entonces, sí, la metodología, como decía antes, va más allá de la mediación. Lo que conocemos, por ejemplo, los encuentros restaurativos que se llevaron a cabo entre los presos de ETA y sus víctimas fueron básicamente mediaciones. Lo que vieron, por ejemplo, en la película Machiavel, que ahí se vio representada la mediación entre víctima y ofensor, esa es una mediación, es dos personas y un mediador. Cuando queremos que participen más personas, tenemos que pensar a otras formas de conversación. Y entonces es ahí donde entran metodologías como los círculos o las conferencias. Entonces, físicamente las personas se disponen en círculos en función de varios factores, pero también en función de su cercanía al evento delictivo, digamos así, ¿no? Entonces, no sé, el ofensor, la víctima, su entorno social, y después alargas el círculo a otras personas que pueden estar, haber sido afectadas o tener algún interés, y después otro círculo todavía. Es decir, círculos se pueden imaginar de muchas formas. Y las conferencias también funcionan más o menos. Y entonces hay mediadores que ahora se llaman facilitadores, la recomendación de 2018 de la Comisión Europea, del Consejo Europeo, introdujo definitivamente el término facilitador, porque se habla ya de procesos restaurativos, no solamente mediación. Entonces hay facilitadores que pueden ser, como decía antes, uno, dos, tres, cuatro, y tener diferentes funciones según donde se posicionen en el círculo para acompañar la conversación, para acompañar el intercambio conversacional. Es fascinante, pero aquí lo dejo. Gracias. Moltes gràcies, Daniela. Passem 3 minuts de l'hora, crec que és bastant prudent. Per tant, si voleu afegir alguna cosa o fer qualsevol comentari, deixem aquest mini espai per acomiadar. Per part meva, res més. Agrair moltíssim la participació. Hem tingut molta gent connectada i molta participació de preguntes. Se'ns ha fet el temps curt, així que ens emplacem per posteriors edicions per seguir parlant d'aquest tema. Si voleu afegir alguna cosa, moltes gràcies als ponents, molt especialment per aquest debat, sincerament, molt enriquidor. No, jo només volia dir-li a la Daniela que tota la metodologia que ella està explicant és la que jo faig en processos de cooperació ciutadana. És a dir, sí. O sigui, per a construir societat,
fem el mateix que per a construir una justícia reparativa, el qual indica que és una via, bueno, que felicito a Antifrau per haver fitxat avui a la Daniela, perquè crec que sí que aporta, almenys els alertadors, una gran esperança. Doncs moltes gràcies a la Daniela, moltes gràcies al Jordi. També insisteixo un cop més pel seu suport tècnic amb el baròmetre i per ajudar-nos també a interpretar de vegades tendències que són molt complicades de comprendre i de destil·lar. Hi ha moltes xifres i a vegades costa albirar què ens volen dir. I tancar només dient que si fem un baròmetre cada 2 anys no és només per conèixer el que la gent pensa, el que la gent percep, quines actituds i quins comportaments té, sinó per ajudar-nos com una eina a orientar la prevenció des de l'Oficina Antifrau, que no només fa investigacions, sinó que també es pren molt seriosament el tema de construir integritat, ajudar a les institucions públiques a millorar els sistemes d'integritat i també tenir molt present a la gent, a la societat civil organitzada o no. Per tant, també aquesta orella sempre atenta a la ciutadania. Moltes gràcies i a reveure. Moltes gràcies. Adéu.